dit ella, soc Lourdes i bueno, us escriuré al meu e-mail, perquè a mi m'agrada sempre quan vaig a donar alguna conferència, alguna classe, que si després queden dubtes per resoldre o durant un curs o surt alguna cosa relacionada amb art, pues, donar un cop de mà a tothom, d'acord? I sense cap por, vergonya ni res, que a nosaltres ens agrada que ens pregunteu. Si no s'entén la lletra, te la faig més gran, eh? És una mica llarg, però bueno. I jo, bueno, aquí plantejo una mica les coses que volia parlar avui amb vosaltres, amb el que em va comentar la Gina que estava tractant aquest any. Pues us volia donar una mica quatre pinzellades de com treballem nosaltres els artistes en un estudi de videojocs. I després, una part una mica més conceptual, que a mi són reflexions que he fet jo al llarg del temps que porto jugant a videojocs i dedicada al món de l'art. Són anàlisis que faig jo i que m'agradaria compartir amb vosaltres, també a veure què en penseu, què està ben dibuixat i què no. És una mica una idea, una pregunta que llenço, que després compartirem i a veure quines conclusions traiem. El primer de tot, pues, quines funcions fem dintre d'un estudi de videojoc? Pues, sobretot som la representació gràfica de la idea que tenim. Si nosaltres diem, vale, pues, quin joc volem fer? Pues, diem, vale, pues, volem fer un joc de rol, que tingui aquests personatges, que tingui aquesta història, i dintre d'aquest joc quines coses hi haurà? Pues, podrà agafar pocions, podrà anar a aquesta ciutat, a aquesta altra, barallar-se amb aquest personatge, etc. Aleshores, totes aquestes coses es plantegen, que normalment pues, ve de la part de dissenyador, i quan les reps, pues, les has de processar i veure com les fas visuals perquè la gent quan li arribi entengui la història i s'involucri amb ella. Aleshores seria, bueno, una mica el que es deia història, què està passant a la pantalla, que una mica és no només el que estan, o sigui, va des del que fan els personatges quan tu agafes el mando, i vas passejant per allà, doncs pots atacar, pots parlar, interactues amb tot el món que t'envolta en aquí videojoc. I aleshores, a part d'això, també tenim el que es diu la part de HUD o interfície del joc, que és tota la sèrie de menús, tota la sèrie de barres de vida, els combos que fas. Tot això també és informació que nosaltres hem de processar. Per tant, sempre els artistes juguem amb la part creativa i amb la part d'estructuració de contingut visual. Sempre hem d'estar barrejant aquests dos conceptes, que visualment tingui part emocional de que la gent li rebi i s'endinsi dins del món que estàs tu intentant plasmar en el joc que fas i a més que s'entengui, no només és emoció, sinó que la gent quan et té el mando o està jugant amb l'ordinador digui, vale, està passant això, puc fer allò altre, això després, tal. I si hi hagi un ordre, i és superimportant aquestes dues coses. Aleshores, per veure una mica, bueno, jo he portat molts vídeos, no sé si els veurem tots, però una mica per veure aquestes coses de sentiments i organització de feina, per exemple tenim l'últim Tomb Raider, que m'encanten a mi els Tomb Raiders. Se senten els vídeos? Sí, els... Vale, doncs vigilaré el volum. Vale. Vale. Sobretot mentre s'obre, sobretot el que m'interessava és la part d'intro, de la part emocional i després in-game que ens fixarem en un parell de cosetes. A veure, jolín, quantes finestres. Vale. A veure, es veu bé o ho faig gran? Així. A fabulous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I finally set out to make my mark. Find adventure, but instead, adventure found me.
crashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. En aquest joc ho passa fatal, no sé si heu jugat, però és... fa tot mal. Vale, passo una miqueta, perquè vull veure les diferents situacions, sempre aguantades tentes, no? Per exemple, fins aquí, tindríem la part emocional, o sigui, quines coses van produir. Quan veieu aquesta intro, què us transmet? No? L'angoixa de quan estàs al vaixell, que et xoca, que t'estàs ofegant els plànols, doncs això, arriba la idea i els artistes dius, vale, com no representes tot això? Doncs has de plantejar les cinemàtiques, has de plantejar els plànols, les sensacions, com interpretes que s'està fent mal. I aquesta part és emocional perquè l'has de transmetre quan després juguin els usuaris. Per exemple, en aquest plànol, que ja no és intro, quines coses veus en pantalla, quines coses esteu veient? Per exemple, què dius, què és important? Això mateix. O sigui, tu com a artista, quan ho representes, això ha de cridar molt l'atenció, has de veure clarament que estàs aquell penjat i que, evidentment, has d'anar cap allà a que el foc t'amati. Pues això és una mica el que us deia, de les emocions i la gestió del contingut. Per exemple, després, això ja és el nivell que tu vas recorregant el món, però per exemple, després també tenim coses... Heu vist l'icon aquest? Pues tot això també ho plantegem els artistes quan fem un videojoc i són coses que tu quan jugues de vegades no ets conscient però estan allà i fan que puguis avançar en la història, si no, no sabries cap on has d'anar. I això també seria la part de disseny gràfic, que no sé si encara heu fet cosetes o esteu... Vale, pues aquesta part de disseny gràfic serien totes aquestes coses, interfície gràfica. O per exemple una miqueta... una altra vera... sortirem... Aquí per exemple, el Rayman, que us poso un altre exemple més alegre també perquè veieu un altre tipus de... Aquest l'heu jugat també vosaltres? Sí. Alright, hey guys, Jake here with a... Oh, no, Rayman. Pues para, bueno, veieu una miqueta també tot això, la presentació del logotipo que es mou i té moviment, això també és emoció, com li arriba aquesta història als usuaris, ja t'estan, o sigui, no para de moure's tota l'estona. En aquest logotipo, per exemple, tot es mou. Tot és com es busllarrat, tot és un món que passen les coses molt de pressa, és molt cartoon. Aleshores, el mateix logo, tu quan el veus, ja t'està posant en situació. De, vale, això és un joc dinàmic. I el mateix amb la intro. Ja trobo que és brutal. Personalment trobo que el ritme que té és increïble. I aquest, en canvi, no és gens realista, que això després també és la part que vull parlar amb vosaltres a nivell conceptual.
I les veus són... Jo, de música i veus, no us parlo d'efectes, però és una cosa que a nivell llarg les imatges i la música i el so va super lligat. Però realment tu quan veus les imatges han de cridar, però quan li poses el so ja és increïble, si les dues coses estan ben fetes. I passa això, que estem rient. I aquest joc precisament també combina molt la imatge amb el so. És, bueno, no sé, és una virgueria. And there we have it. There is the I després us posaré un altre, també és d'in-game, també que em digueu vosaltres cosetes que dic. El botó qual, aquest. Que aquí hi ha moltes coses. Gods of Olympus have abandoned me. Oh, beast! I will send you back to the depths of Hades! La presentació també és molt important quan... Abans de continuar, quan presentes una situació en videojocs també és molt important els personatges que surten en pantalla. Sí, com els mostres? Són bons? Són dolents? Què fan? Això també és molt important. I aleshores, per exemple, doncs una cutscene o una conversa, qualsevol cosa, també ajuda a fer entendre al jugador què està succeint o sugestionar-lo en aquell moment. Perquè faci el que tu vols o que se fiqui en situació. Per exemple, els atacs que estem veient, això és superimportant. O sigui, tots els efectes que fa, en un moment t'imagines que els cops que dona aquest personatge són superbèsties i que fan un mal increïble. Totes aquestes coses, quan t'arriba la idea del dissenyador gràfic, que normalment ell te'l passa una fitxa de personatge. I allà te diu, doncs aquest personatge té aquestes característiques, té aquestes accions, aquestes animacions, ha de mostrar-se doncs, que és un enemic, que és un prota, el que sigui, l'has d'agafar i després quan el representes que tingui aquelles característiques i a més que quan faci les animacions, doncs, per exemple, si aquest personatge ha de ser un campió dels déus, doncs que realment ho representi i que els cops que doni, doncs ja en l'hòstia. I si t'adonessin a tu que te, vamos, te destrossessin. I totes aquestes coses s'han de pensar molt bé en esbossos, mock-ups, proves, en programadors, de tot. Després, per exemple, també tenim això, que això és la part d'interfície que us dic, que és superimportant. Vale, tu pots donar molts cops en pantalla i després també aquestes coses que surten, 14 hits, que també te van dient el que estàs fent i també donen com epicitat als cops que estàs donant en aquell moment. Però aquestes coses són superimportants i també les has d'adequar al videojoc que estàs fent. Per exemple, aquí unes margarides pues, no pegarien molt. Les margarides, va ser que no. Però els que posem, pues, elements punxants, tot fa mal i tot té forma així d'espasa i que talla. Pues està ben trobat. I sobretot, vale, sí, té forma d'espasa, però la vida, per exemple, el color verd, que es vegi bé en tot moment. Però de vegades també, sense voler, paquem de vegades de fer-ho tot molt estèticament, que quedi maco, però també hem de jugar amb la part del que us deia, que la informació que mostres en pantalla s'entengui, no només que quedi maco. Més que un exemple a mi, que ara quan vaig aquí. L'escenari, què us crida l'atenció d'aquí, d'aquest escenari una mica? La porta que veia. Això mateix. Que les coses, per exemple, hi ha molt de caos realment
a l'escenari, però aquesta porta brilla. I saps que has d'anar cap allà, però això també és superimportant. I no està superremarcada, només amb un punt ja la tenen allà. Marcadeta i saps que has d'anar després a agafar-la i obrir-la. Doncs aquestes coses són superimportants. Per exemple, al Castlevania heu jugat també les cornises que brillen. Per exemple, també és un truquillo. Veus? Tutorial, el cofre aquest que brilla, o sigui, tot superclar. I després són elements que s'aniran repetint, és la presentació, no, del cofre, pues que se veia bien verde ahí. Hola. I després tu te'l vas trobant i ja ho relaciones amb el que fa. Però aquestes coses són superimportants. O, per exemple, aquest tutorial que és in-game, que es diu. Pues també és molt important. La lletra s'entén perfectament. O sigui, no hi ha cap problema. Ho llegeixes i saps què està passant. Pues totes aquestes coses, quan us hi poseu, les haureu de tenir en compte. Si voleu anar preguntant coses, jo vaig dient, eh? Però si us ocorreixen coses, a part del torn de preguntes, aneu dient. No us faci cosa tallar-me. Aleshores, a partir de les coses que hem parlat, com organitzem la feina? Doncs pues, primer hem de buscar referències, després marcar una guia d'estil. Després, bueno, la guia d'estil i el plantejament d'esbossos i mock-ups, per mi és una cosa que les dues coses van de la mà. O sigui, perquè com defineixes la guia d'estil? Provant. I aleshores va bastant lligat aquest moment. Els mock-ups sí que és més definitiu. És com una... Bueno, no sé si sabeu què són els mock-ups. No, és com una visualització falsa del que serà el joc quan estigui definitiu. Sí. Per exemple, dius, pues, en el nostre joc, el Mega Magic, el nou, té la vista isomètrica i els personatges són 3D, els escenaris dibuixats, pues has de fer una representació com si fos final, com després sortirà després amb el motograf i quan els programadors ho posin tot. Això és un mock-up, vale? Aleshores, aquesta part, la guia d'estil i el plantejament d'esbossos anirien més de la mà i els mock-ups ajuden a que tothom de l'estudi ho acabi d'entendre. I després, una vegada tenim tot això, doncs ja fem la preparació del material definitiu per passar a programació i que funcioni el joc. Aleshores, és, com es fa tot això? És molt de feedback, sobretot en tots els estudis i en un estudi independent que són poquets, ja ni te cuento. O sigui, fa molta falta, sempre estem allà tots parlant, compartint, veient quines coses funcionen, quines no. Aleshores, és, per això poso aquestes fletxes, que la informació sempre va cap a totes direccions, no només cap a una. El disseny de joc, les necessitats del projecte són sobretot les que se defineixen. I a partir d'aquí nosaltres les agafem i fem la representació visual. Però clar, després està la part de programació, que ha d'unir la part de disseny i la part d'art. Que per la part de disseny ells, no sé si us han parlat per exemple del diagrama de fluxes, més o menys, no? Que és... que més o menys us han explicat. Vale. Bueno, és una cosa, jo estic parlant en català, ara m'estic donant compte, m'entén tothom? Vale, vale, digo, hostia. Vale. Vale, pues diguéssim que el diagrama de fluxes és el comportament de les coses que surten en pantalla, per exemple, assets, personatges, com interactuen amb tot. Per exemple, jo què sé, un save point, per posar-te, no, un exemple. Vale, pues tindrà l'animació d'Idle, per exemple, quan tu t'apropes, el protagonista s'apropa per guardar la partida o guardar coses a l'inventari, pues aleshores són, o sigui, són com accions que té aquell objecte dintre del joc. I això se limita en un diagrama de fluxes. Quan això ho rep per el programador, pues agafa aquelles accions i les ha de programar perquè passin quan està en el motogràfic. Això és el diagrama de fluxes. I sal, bueno, ja no sé si heu vist alguna cosa, però surten uns documents plens de fletxetes cap a tot arreu. I, pues esto. Estos. Aleshores, és això, per la part de disseny, sobretot, que funcioni la idea de disseny i que les coses que plantegem artísticament funcionin i tot després quedi com a la cara. O sigui, són el pegament, d'alguna manera. I són una part molt important. Sempre diuen que no, que la feina, que la seva feina no es veu tant i només se'n parla d'ells quan surten els bugs.
Però és veritat, si està ben la feina ben feta es nota moltíssim. I realment disfrutes molt del joc. La veritat que sí. Aleshores, per exemple, la recerca de referències. Aquí us he posat un poti-poti de tot, perquè és que tot ho val. O sigui, no fa falta només centrar-se en els videojocs. Per exemple, aquest, sabeu quin és aquest? Sí, el Bastió. Que no només fa falta buscar referents en el món dels videojocs. També podem buscar, això és una il·lustració, o fotografia, o un timer. O sigui, podem buscar tot el que ens acudeixi. No fa falta només una cosa. I aleshores és això, o sigui, depenent de... Sempre, és que sempre ho remarco, però és que és superimportant, les necessitats del projecte, per fer-ho tot, i no us talleu. O sigui, per exemple, també tenim la mania, culturalment, no sé per què, lo de copiar, no? De buscar exemples com copiar. No és copiar, és aprendre, també. Que, a veure, no ho pots fer igual, que agafar el botó igual i fer-lo tu i dir, ah, no, és una idea mia. No, se tracta d'agafar-lo, plantejar com han resolt ells les diferents problemes i coses que té el joc i dir, vale, pues això ja ha funcionat, això no, això m'agrada, a mi això, el meu joc, pues pot funcionar. I pues és agafar influència de tot. Després, una vegada tens les referències, pues toca pujar-se les mànigues i reprova i error, és que no queda massa. Artísticament és moltes proves i de vegades les coses surten més a la primera i de vegades no. De vegades una coseta tonta de l'escenari que dius, com pot ser que això no funcioni? Doncs pues no funciona i l'has de repetir si fa falta 50 vegades. I aleshores és això, el que es deia, la guia d'estil pues sobretot surt del plantejament d'esbossos i mock-ups. Una miqueta, quan dic la guia d'estil és definir colors, com seran els personatges, com estaran fets, tot una miqueta, com funcionarà tot el joc. Perquè de vegades, quan ets un estudi petit, pues, hi ha poquets artistes normalment. I bueno, si tu, jo, per exemple, m'encarrego sobretot dels fons i el meu company dels personatges. I va entrar, per exemple, un tercer artista a ajudar-nos. Clar, quan ja comences a ser més, necessites establir unes pautes perquè tothom en qualsevol moment pugui anar allà i mirar com ha de ser el joc, perquè si no és molt fàcil que en qualsevol moment pues es desviï per cap on volem anar. I és molt important establir una guia d'estil per això. Clar, quan, si tu estàs sol, com l'has fet tu, pues és més fàcil recordar-te, però quan has de compartir, costa. I encara així, encara que la facis tu de vegades, com has d'estar pendent de tantes coses, dius, ostres, i això ara com ho feia? Què m'havia marcat jo perquè sigui així? I et va bé sempre tenir-ho escrit. Aleshores, i això també és molt important, sobretot pels programadors, que quatre ratlles ben fetes, o encara que sigui un esbús ràpid, van molt bé per explicar les idees que volem plasmar nosaltres visualment. Perquè pot ser que nosaltres ho tinguem molt clar al cap, però al dissenyador o al programador li diem i se'ns queda així mirant i diu, oh, vale, no t'entiendo. I aleshores és això, amb quatre ratlles moltes vegades, amb un gif animat, coses tontes, però tothom es fa una idea més aproximada. I es poden parlar les coses pues, sabent realment què es vol. Però de vegades, si no pobres els programadors, és que això no t'entén. I és pena, perquè realment, de vegades, si simplement amb quatre ratlles o un exemple. Per exemple, de coses d'estil, això és del Nilumbre. Això va ser un esbús ràpid que vam fer amb el dissenyador de la idea que teníem en blancs i negres. I aleshores, després, és com van, o sigui, els conceptes definitius de com volíem que quedés. Marcant la guia d'estil una mica. Pues van partir d'una idea, si us fixeu aquí és tot en blanc i negre i allà té un puntet de color de verd, molt poquet, perquè no volíem que fos tot colorit al Nilumbre. No sé si l'heu jugat o l'heu sentit a parlar una mica. Pues és un personatge, no?, que ve del buit i va, o sigui, està fart d'estar allà i va parar un món i el vol investigar. Clar, doncs nosaltres el que volíem era que, o sigui, com ell ve del buit, és un personatge que no entén res més, com plasmes que no entén res més. Doncs jo vaig intentar jugar amb monocromia, però que tingués un punt de color. O sigui, que, per exemple, si estàs a una zona boscosa, doncs que realment detecti que allò és verd i fresc, però no ho acaba d'entendre, i per això ho veu així, és com una persona daltònica, que no acaba d'entendre les coses, i ell ho veu així. I per exemple, també, si us fixeu, la pinzellada és una mica bèstia, és així com més de traç pictòric. Però també volia, o sigui, plasmar l'impacte que rep, com els quadres expressionistes.
que són la pinzellada molt suelta. I és aquesta la idea. Aleshores, doncs, a la guia d'estil es fan aquests concepts i s'estableix. I ja veieu la diferència. És un procés. Per exemple, això és el joc nou que estem fent, vale? I són fitxes que vam fer. Com està basat als anys 80, doncs, per exemple, no sé si sabeu d'on són aquestes il·lustracions. A mi és que m'agrada molt, però són d'una pell. A veure si ho sabeu quina és. Molt bé. Sí. Des de Blade Runner. Mm. Però com està basat als anys 80, hem intentat buscar referents de dibuixos animats de l'època i de pel·lis que la representessin. Aleshores, per exemple, doncs em vaig agafar aquestes il·lustracions i vaig buscar-me paletes de colors. Perquè després, quan pinti els escenaris, sembli que tenen aquella estètica dels anys 80. O, per exemple, això. Això és com a la part d'escenaris, la barreja que estem fent de fem time-ups, que es diuen. No sé si us adonen el que és. Són com puzzle, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, tens peces petitetes o modulars, que serien aquestes peces que són més grans, i a mesura que les vas repetint, quan les tens al motogràfic que utilitzes, doncs vas generant els escenaris i els diferents edificis o paisatges que surten, a partir de peces petitetes. Això és un timer. No sé si us sona... No sé, jo, per exemple, si he vist algun joc així clàssic que fan, bueno, no és clar, els mapes, però... Sí, el Super Mario Bros, però hi ha una web que és Sprite Resources. No sé si us sona. Bueno, després si ho que fas us la poso perquè està molt xula i allà es veuen molt bé els timers. Mira, una mica. Espera, tornem cap enrere. Això d'aquí. Això és un timer. No sé si es pot fer la imatge més gran. Però són elements sueltos i després els vas posant. Això, un Tetris. Doncs, per exemple, en el nostre joc nou, tot està així especificat i després ja sabem tothom com ha de funcionar. O, per exemple, en l'Illumbre, el que es deia de quatre ratlles, així, en plan ràpid, això són quatre ratlles. Però ja tothom es fa una idea de com ha d'anar quedant el personatge i aquest és com queda en game. O sigui, és una mica es veu l'evolució. I és això, tu a la que comences a plantejar aquests bitxitos, pues els programadors i el game design ja veuen també si tothom va cap a la mateixa direcció o no del projecte. O el personatge principal, fixeu-vos, bueno, els diferents estils, això està en llapis també, o sigui, no està fet amb ordinador, amb quatre ratlles a mà i després escanejat. I no sé, per exemple, aquest detall d'aquí, de les caretes, en principi el Born volíem que tingués expressions i va ser una idea que es va descartar per coses tècniques i... quan fas un projecte, coses que van sorgint. Però és això. En quatre ratlles, de seguida pots veure les coses. O els concepts de Mega Magic, per exemple, el tipus d'edificis, no? Pues també se defineixen a la guia d'estil. Per exemple, tenim una zona del nostre joc que està ambientada més en aquest rotllo i són el tipus d'edificis que volem plasmar amb els seus colors, així més blavosos, llums neon... O, per exemple, una zona... aquesta d'aquí seria més àrida. I així, bueno, no sé, vosaltres quin intuïu per aquí, en aquest concepte. Aquest és d'un company meu, també. Molt xulo. A la robot. Aquí. Què intuïu així? Quina sensació us dona? Molt bé. Això mateix. I així com anarquia, tot destruït. Però és això, una mica ja comences a encarrilar per un bons i després, bueno, després tenim... una wiki on posem totes les coses tècniques. Aleshores, una vegada tens l'estil d'art i ja és preparar el material definitiu del joc. Per exemple, això són sprites del nostre joc Illumbre. El que veus en pantalla són els sprites per separat de l'animació, que després agafen a programació i s'ajunten i tens l'animació quan la reprodueixes, quan li dones l'ordre. Aleshores tenim timemaps, sprites animats, models 3D, tipografies, el logotip, les imatges en menús, del HUD, assets, tot. O sigui, els has de passar absolutament tot. Les partícules... Hi ha moltes maneres de passar-li les coses. Depèn del projecte també, de la tecnologia que s'estigui utilitzant,
depèn de moltes coses. Per exemple, en el Mil Umbra, l'atac aquest, que es veu una mica fosc, l'atac aquesta d'aquí, que són zones del terreny que no pots pintar, diguéssim. Veieu aquestes taques? Així que es mouen, o no les veieu gaire bé? Que consta, no? Sí, no? Que es veu molt... Vale, pues, per fer això així, que tothom ho vegi d'aquesta manera quan jugueu, són aquestes peces d'aquí. És això, és aquests tres trossets i unes textures de tentacles que van dintre d'aquestes màscares. Pues aquestes peces, o sigui, primer això es veu, diguéssim, això seria un mock-up, es podria ser un mock-up, vale? De com quedaria perquè tothom es faci la idea, després ho pintes per després obtenir aquestes peces aquí petitetes, i després això ho junten a programació i surt el que hem vist a YouTube, eh? I això és material definitiu. Per exemple, el que us deia important de... No sé si ho podré... Ai, deixa reproduir-lo. Que això és un gif animat. Per exemple, el que us deia de... amb quatre ratlles o amb quatre efectes perquè els programadors sàpiguen el que han de fer i que ens expliquin si es pot fer bé o quines limitacions tenim. Per exemple, jo en la zona del volcà doncs, volia que hi haguessin com uns plans de cendra i llams i coses d'aquestes. Jo els explicava i se'm quedaven així mirant i em deien no t'entendemos nada. I vaig muntar un gif amb quatre planos i ho van entendre. A veure, no sé. És que a mi a casa em sortia aquí una barreta petita. Bueno, si no, com ho tinc tota la carpeta. Ja està. Ara ho mostro. És una tonteria, eh? Però amb això ho van entendre. Els plànols que passen i que fa com una llum que llampa, o sigui que fa un llamp. Doncs amb aquestes cosetes sempre està bé plantejar-les perquè després dintre de l'estudi tothom és molt més fàcil de que ens entenguem. I és una cosa molt senzilla, molt bàsica. Vale, espera. O per exemple aquesta també. Aquesta, que és un follón de línies, això era per marcar-li, per fer aquesta barra de color del nostre joc, els programadors la van posar a mà. O sigui, totes les peces, les boletes, van per separat. I la branca pues, està en un altre, és un altre dibuix. I han d'anar posant totes les boles. Com havia de ser a mà, aquestes línies que teniu són els píxels que havien de posar ells teclejant perquè quedés al seu puesto, cada element. O, per exemple, els botonets de saltar i de moure's que van a l'iPhone i als iPads, també està delimitat la mesura. O, per exemple, una cosa també que quan treballem en Photoshop, la pipeta, que té els codis de color, doncs els codis de color de vegades també se li ha de definir aquesta tipografia amb aquest codi de color i els programadors després ho poden posar. Quan ets un estudi petit, a veure, està molt bé preparar-los això, però hi ha molt de feedback, aleshores en qualsevol moment te poden preguntar qualsevol cosa perquè te tenen davant. Però clar, en una empresa gran, que els estudis ja són de moltes persones, doncs quan més detallada se'ls passi als programadors aquesta informació, millor. Perquè ja representa aixecar-se en el departament o el despatx i és molt més de temps. Si els hi passes així, doncs és molt més ràpid el procés. Vale, i ara, aquí abans de començar, a mi m'agradaria preguntar-vos que per vosaltres què està ben dibuixat i què no. Així, què penseu vosaltres que està ben dibuixat? Perdona? Si s'entén, està ben dibuixat. Si s'entén? Ah, si s'entén. Si s'entén el que vol representar, sempre està ben dibuixat. Molt bona resposta. Molt guai. Veus? Molt bé.
Bueno, pues, està molt guai aquesta. Alguna cosa més? Algú vol dir alguna cosa més? Què és per vosaltres? Un bon dibuix. Així que, bon dibuix... A veure, em refereixo ja no només que siguin línies, sinó coses de 3D, tot el que està dibuixat. Amb així, en pantalla, les coses que veieu vosaltres. Sí. Vale, pues això, que gràcies a Déu està canviant, ara, o sigui, ara ho veiem tots molt més ràpid, però fins fa poc sempre tenim uns cànons de bellesa i uns patrons tècnics supermarcats i sembla que les coses només es puguin fer d'una manera. I no, és així. Aleshores, des del segle XX s'estan replantejant aquests conceptes i com tu has dit aquesta resposta tan xula, hem arribat a això, que està molt bé. Aleshores, el dibuix què és? Vale? Perquè de vegades també sembla que hi ha molta gent que li fa por perquè diu, ostres, és que necessites molta tècnica per saber fer una cosa bé i plasmar-la. Evidentment que fa falta tècnica i de fet està aquí posat, no és el vehicle que fa possible la materialització de la idea, però és la idea on està la part plàstica, diguéssim, més com vols representar jo. El que us deia abans, per exemple, amb el Nilumbra, no? Que volia aquella força d'expressionisme, de la pinzellada, de que tot t'impacta, no? Pues allò és la idea i després la part de dibuix és la que m'ajuda a representar-la. I aquesta és la part important. Aleshores, per això, dibuixar és pensar, no només tenir molta habilitat tècnica, i depèn de les necessitats del projecte. Cada projecte és un món i no fa falta que tots siguin gràfics triple A, com el que hem vist, per exemple, de la Tomb Raider o del God of War. No fa falta, hi ha moltes vies. I això, no hi ha les pautes absolutes, que o sigui, es pot fer moltes coses. Aleshores, jo, això, a la part aquesta artística de dibuix, jo l'he volgut traspassar una miquita a la història dels videojocs. Jo, des de petita, que porto jugant a casa meva, i aleshores, no sé, són reflexions que he fet jo que comparteixo amb vosaltres. Al principi dels videojocs hi havia moltíssimes limitacions tècniques, però encara i així hi havia molt d'enginy. I sabia arribar, o sigui, la gent que feia videojocs, que era poca gent, pues sabia arribar molt bé als usuaris. I amb quatre cosetes aconseguien un gameplay superxulo i visualment hi havia coses molt interessants. I poso allò de part de bruixeria, perquè també eren quatre friquis que jugàvem i la resta de gent ens deia com, ¿esto qué es? I no ho entenien. Després hi ha l'evolució dels videojocs, i poso aquí, de tot. Va ser com de limitacions tècniques, hem viscut una època que hi ha hagut un avanç tecnològic brutal i aleshores es provava mil i una coses. I era com que estàvem immersos en posar més coses per pantalla, més polígons, més resolució... Sí, és un auge tecnològic i jo, encara així, per exemple, jo que sé, a nivell de coses realistes pues, ha evolucionat moltíssim. Per exemple, a mi, jo quan era petita m'agradava molt Nintendo també perquè feien també un altre tipus de coses que a mi m'agradaven. Això també és molt plàstic. El Yoshi, sí, això mateix, el Yoshi Story. El tipus d'art que utilitzen és superxulo i representa molt bé la idea de conte, d'explicar-te la història, que són nens petits, com dadaisme, és molt xulo, està molt guai. Però és això, encara, o sigui, encara que hi havia, o sigui, hi ha jocs superinteressants, a nivell tècnic, doncs això, uau, una explosió, el Turo, per exemple. Jo, per exemple, jugava a la Nintendo 64 i em feia una por impressionant el que van aconseguir i després ja ni te cuento les coses que van fer. O el Mario, cada vegada tot fos més rodonet, més... tot més un carmel, no? I bueno, afortunadament cada vegada es va, o sigui, com que va començar a participar més gent també i hi havia una miqueta més de consciència social del que eren els videojocs, però bueno, encara hi ha així, en aquesta època encara quan tu els deies a la gent que t'agradava jugar als videojocs te miraven així un poc a part, quan jo era, o sigui, tindria, sempre ho defensava, però jo que sé, tindria doncs, 8 anys, 9, 10, coses així, que la gent, sobretot els pares que te deien, ah, els videojuegos, i tu què? Com llegir un llibre, però això costava. I avui dia, per fi, la gent com que juga més tothom, i jo crec que això també ha sigut, per exemple, Nintendo ha influït bastant, després podem estar d'acord o no del tipus de jocs que fan, però ha sigut una de les empreses que ha contribuït que mares, pares, juguin i realment s'interessin una miqueta més per aquest món, que està molt bé. I després tenim l'arribada dels indies, que aquí
Jo, per mi, en l'actualitat dels videojocs, és com que tornem una miqueta al començament. Perquè és, què passa? Tenim tota la tecnologia del món, però també és molt cara. Aleshores, tots els estudis no s'ho poden permetre. Ni podem fer tots gràfics AAA perquè amb tres persones no ho farem. Ah, per exemple, al nostre estudi. Què passa? Que tornem a l'enginy, a representar les coses de moltes maneres. Artísticament dona una riquesa increïble. I de gameplay també, depèn quines coses, has de buscar-li més enginy amb coses senzilletes, pots arribar igualment a la gent a explicar històries o passar una bona estona. I amb pocs recursos tens coses increïbles. Què ha passat? Que inclús ara mateix les empreses i les companyies d'estudis grans s'estan adonant compte que els indies a la gent li agraden molt i les històries els hi arriben i que hi arriben uns altres conceptes més frescos i ells mateixos s'ho estan adaptant als seus estudis o a les seves consoles i això és superxulo perquè una altra vegada estem visquent un altre canvi de videojocs i aquí per exemple us he posat, doncs, bueno, nosaltres, us he posat uns quants exemples de maneres de fer les coses, per exemple nosaltres doncs, més pictòric el que volíem plasmar, per exemple el Limbo. Heu jugat al Limbo? Pues, no sé si posar-lo, però és que a mi em fot una... Sempre que ho poso, em fa mal. Però tot punxa. En aquest joc tot punxa. I jo quan destinto un dit, és la leche. I aquest joc que té, o sigui, blancs i negres, i els personatges que estan fets com marionetes, que funcionen com per parts, i la manera com es mouen queda superreal. No sé, és... té una plasticitat increïble. Bueno, ja partim. Doncs només en siluetes ja veus que tot el que t'envolta, diguéssim, te pot fer mal. Tot, tot punxa. Que maravilla. I això, per exemple... La puteta aquesta, no? Amb com acaba? O sigui, només és una línia negra que acaba en punta, afilada, i no fa falta que tingui tots els pèls, la forma de l'aranya, només amb una silueta ja aconsegueixes transmetre que allò fa mal i que m'ho diré, bueno, passa això. És brutal, molt xulo. Sí, la història te pot agradar més o menys, però per exemple això que estàvem rient, una mica també és com... Jo, per mi, el Limbo també, jo crec que al final també és arribat al punt de fer-li mal al personatge principal que fa gràcia. És que ho dona peu. Aleshores, és aquestes coses que també arribes a la gent amb quatre cosetes ben posades i artísticament això és un carmel, o sigui, a mi me derrite, és molt maco. Otra, pobrecita. Després, per exemple, us poso el WarioWare. O sigui, això més cutre no pot ser, però és que és cutre, però pel tipus de per com és el Wario, un personatge dolent, un trasto, o sigui, és un desastre. I aleshores és com que ell intenta fer un joc per jugar amb la resta dels seus amics i es fa un cajón desastre. Aleshores està super... O sigui, la guia d'estil d'aquest joc és increïble, perquè inclús reaprofiten jocs antics que tenen. Ja us puc donar ja tal qual, tenim d'aquest tipus d'imatge que és super friki, amb això que dius, mare de Déu senyor, i això que és 3D, dius, i funciona. A les necessitats que tenia aquest projecte es van plantejar i queda super xulo i te diverteixes i passes una bona estona, però també és molt guai artísticament. El Candle, no sé si el coneixeu, que és de Teco Studio, que és d'aquí espanyol, pues és un altre tipus, el personatge no té les proporcions que he posat a la diapositiva d'abans, perfectes. És un cap, com una màscara, un cos així rodonet amb les manetes sense... no té ni els dits ni res definits, però estàs veient aquest personatge, que li passen coses. Encara no ha sortit, Estan ahir, però també els ha costat perquè fer aquest tipus de dibuix i la tècnica que han utilitzat i tal és costosa. Però això és un altre tipus d'interpretació, és com un conte. No sé si heu jugat al Machinarium vosaltres? Machinarium? Pues una miqueta. El tipus d'il·lustració a mi me'n recorda allò. I és un altre concepte d'interpretació, també molt xul. I per exemple, he posat dos més abstractes, que això seria com l'art conceptual. El Super Hexagon, heu jugat?
ets la leche. I aquest és molt important, el... són quatre ratlles tota l'estona, ben posades, amb una disjockey, que no sé si... 8 bits es diu? És una noia que juga música de 8 bits. I això és quasi com art abstracte. Mai. I és que quan estàs jugant i t'hi fiques dins i no pots sortir. No pots deixar de jugar. I aquests són quatre coses posades a pantalla, però estan superben posades. I juguen amb que t'has de fixar on estan, on no hi ha línies, i tota l'estona has d'estar atent perquè no te matin. Però ja està, és que no té res més. I heu vist que és senzillet també el tema de HUD d'interfície, minimalista, blanc, negre, sobre bo. Però està molt ben posat tot a pantalla, i amb la música més ja és increïble. Després, el Proteus, no sé si heu jugat, aquest ha guanyat bastants premis, però és... aquest sí que és un projecte molt, molt artístic. A mi, al principi em vaig quedar així parada, però realment és molt xulo. És un... està tot a nivell de programació, amb píxel, i és procedural. O sigui, vas passejant per un paisatge, i va passant el temps, van passant coses, plou, surt el sol, i és poètic. No té més. Però vas allà i passeges, i és superxula l'experiència. Us poso l'exemple, és molt maco, i és... són quatre coses, també. Es generen a temps real. Vas jugant i van passant. Mai diguéssim que els escenaris són igual que la primera vegada que has jugat. I pollastres, emprant així amb aquest tipus de píxel, però fa molta gràcia. Veus, surten totes les coses que ha guanyat. Veus com ha aparegut també, veieu com ha aparegut el logotipo també. Això també dona ja aquesta vidilla al projecte, li dona moviment. Per exemple, amb el Castlevania, quan jugueu, per exemple, Mercury Steam, que surten els ratpenats volant i un es pega l'hòstia amb una de les lletres, doncs això ja te fa, des del primer segon que comences a jugar, ja t'estan transportant a on ells volen. Només amb el logotipo, o sigui, és superimportant tot. Perquè veieu les coses a nivell d'art fins a quin punt arriben, de totes les coses que has d'estar pendent. Bueno, i fins aquí és el que volies ensenyar.